Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. Si recordeu en un vídeo anterior on vaig parlar del llibre d'esportats de Laura Gallego, vos torno a deixar com sempre l'enllaç baix en la caixa d'informació, parlava del fet d'utilitzar un sol element fora del comú, fantàstic o màgic, a diferència d'obres com per exemple El Senyor dels Anells de Tolkien, en què hi ha moltes criatures fantàstiques o molts objectes màgics diferents. El cas de l'obra de Laura Gallego se centrava en un objecte que eren els portals i la resta dins d'aquest món inventat era tot molt realista i molt creïble, però tenia un únic element fantàstic. La tècnica d'escriptura que vull que apliqueu avui és traslladar això mateix a obres realistes. Utilitzar com a element central de la novel·la un element real, busqueu per internet coses originals que podeu trobar, però que siga fora del comú, que no siga habitual, que no estiga vist, que encara no siga una cosa generalitzada en totes les cases i que li doni aquest toc diferent a la novel·la i que faça canviar l'argument de manera original. Ara us posaré un exemple. Jo vaig néixer l'any 1977 i els que sou de la meva generació o similar probablement veuríeu de menuts una sèrie a la televisió que es deia David el Nom. Una de les coses que s'explicaven en aquesta sèrie és que els noms, en morir, es transformaven en arbres. A mi era una cosa que sempre m'havia agradat perquè pensava que seguien vivint eternament fusionats en la naturalesa, simplement es transformaven. Tot això que era fantàstic en el món de David el Nom, a dia d'avui és una realitat. I si no ho sabeu, vos ho explique. Vos deixo com sempre la informació baix, però tot i que veieu que és una pàgina en anglès, en realitat tot això prové de l'estudi del català Gerard Moliner. L'estudi de disseny de Gerard Moliner ha creat el que es diu la biourna. És una urna 100% biodegradable que, tot i que quan la veieu no serà molt estètica, no és com aquelles urnes metàl·liques, veureu que pareix més com una tassa de Starbucks gran, és com de paper o cartó, no sé, té un aspecte així més marró, més orgànic. La idea és que està feta per a ser enterrada. Comptant que siga una persona que es vulgui incinerar, dona l'opció de triar un arbre o planta i dins de la urna, amb les cendres, es posarà la llavor de l'arbre o planta que es trie i se li haurà d'afegir un poc de terra del lloc on es vagi a plantar. La idea és que una vegada tot combinat dins de l'urna l'enterreu en el lloc on voleu que després es genere aquest arbre o planta. I d'aquesta manera la persona estimada o la mascota estimada, perquè també diuen que és per a animals, podrà transformar-se, com David el Nom, en un arbre o planta i fusionar-se en la naturalesa i viure eternament d'aquesta manera. Tot això que en aquell moment era fantasia i que ara és realitat, com que de moment això ja existeix i és real, però no és una cosa estesa, habitual, podeu utilitzar-lo, per exemple, com a argument d'una novel·la o com a punt de partida d'una novel·la. Podeu pensar que una història simplement d'una persona que mor i que van a enterrar-la, podeu utilitzar que este siga el mètode d'enterrament i que això ja li dona un punt diferent a la novel·la. Fa uns anys vaig veure, per exemple, una pel·lícula que es deia Sunshine Cleaning i el que tenia d'original la història és que en lloc de pivotar, per exemple, al voltant d'assassins o policies, és a dir, en lloc del bo i el dolent, els investigadors o els criminals, el que feia era agafar uns tercers personatges separats que veien de manera objectiva aquelles dues coses, que eren dos xiques que es creen una empresa que es diu Sunshine Cleaning, que el que fa és netejar les escenes de crims, netejar la sang de les cases, dels cotxes, tota aquesta classe de situacions. El fet d'estar explicada des del punt de vista d'elles ja dona aquesta diferència. És una professió diferent que existeix, però que tampoc és una cosa que estem molt habituats a veure i això ja li donava un gir diferent a la història. Tant si trieu que siga un objecte, com en el cas de la biourna, o si trieu una professió que no estiga molt vista, com en el cas de Sunshine Cleaning, és el mateix tipus de tècnica. Com dic, és agafar un element fora del comú al voltant del qual pivota la història, però en aquest cas, en lloc de ser un element fantàstic o sobrenatural o màgic, ha de ser real, però que no estiga encara molt vist. Si heu vist un dels meus vídeos anteriors, jo ara estic escrivint 3 novel·les i en una de les novel·les, en la realista precisament, estic utilitzant aquest sistema. L'element real, però que encara no està molt vist, que jo he triat, no el comento en aquest vídeo com a exemple perquè estic utilitzant-lo jo i m'interessa mantenir la sorpresa fins que acabi la novel·la i la publique, si és que la publique, de manera que només vos pose aquests dos exemples. O una professió diferent
o un objecte diferent. Imagineu-vos que la realitat supera la ficció i això no només vos dona idea per a un relat o una novel·la, sinó que acabeu fundant una empresa que encara no existisca perquè trobeu un buit de mercat molt interessant i vos llanceu a la piscina. Si heu aplicat aquesta tècnica, si no, si ja la coneixíeu o si no vos l'havíeu plantejada o si vos ve a la ment alguna altra història que utilitzi aquest sistema per a narrar, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.